Tot canvia, però la tardor torna cada any, com la revolta més silent, com l'abandó de l'aire i de la llum, com una mort immensa que ens assassina de retop molt dolçament. Morir a tot menys a la vida. Tot ha canviat, però, i la vida se m'ha anat morint també tardor a tardor. Arbres absoluts, us envejo enormement, inútilment. Puc despullar-me immòbil a dormir-me tot. Demà, però, no tornaré a néixer. Hauré de recollir les meves fulles seques i reemprendre el camí on l'hauré deixat. No s'ha acabat encara. No s'ha acabat. Només he girat pàgina. Concedeix-me, camí que voreges la closa roureda agonitzant, uns breus instants per al joc de la mort, el joc de l'amor colgat de fulles, com si fos el darrer dia, el primer dia, i després brotar de nou com el tany més tendre i pur i descobrir la primavera d'un nou aire. Íntima, la llum que rega l'aire, suaument penetrant. Puc distingir el contorn precís de cada fulla. Puc destriar els matisos més anònims dels colors. Color i trepig només, i llum. Sota aquest cel tan prim hi és tot. El que he viscut i tot el que he de viure encara. Veig el camí que es perd enmig d'uns pocs pollancres nus. Ara ja és tard. Potser demà trobaré el riu.